Booktubers, me dic Daniel, tinc 9 anys i visc a Linyola. El llibre que m'he llegit se diu A mi no m'agraden els llibres. Se tracta d'un nen que se diu Janet que no li agradaven els llibres, però un dia va trobar l'amor de la seva vida, que era una nena de Marroc que se deia Nayana i que com que era de Marroc no sabia la llengua catalana, doncs hi tenia de llegir llibres i llavors no li agradaven els llibres però li agradava llegir. Mireu que dibuixos més bonics ha fet l'Oriol Hernández. Aquest llibre l'ha escrit Joan Porter, l'il·lustrador es diu Oriol Hernández. Llegiu molt, que és molt divertit.